Segons ha pogut saber Olot Televisió, els Mossos d'Esquadra han detingut més d'una vintena de persones de la Garrotxa que haurien comprat carnets de conduir falsificats. Les detencions s'emmarquen en el dispositiu que va començar dimarts a desarticular una organització criminal dedicada a expedir documentació de permisos de conduir falsos. Fins a dia d'avui s'han detingut més de 500 persones. Tot i així, les mateixes fonts que hem pogut consultar asseguren que a la Garrotxa no hi ha cap dels 12 líders de la banda. Aquesta és la notícia de portada d'un dia que té altres titulars i que tot seguit els avancem al sumari. Només una de cada tres persones fa la declaració de la renta a les gestories de manera presencial. La pràctica telemàtica era un habitual en aquest tràmit en els darrers anys, però la pandèmia n'ha multiplicat els usuaris. Riudaura ha engegat els pressupostos participatius 2021. Per tal que hi participin tots els col·lectius del poble, el consistori els ha pensat d'una manera una mica diferent que altres anys. Hi haurà propostes genèriques per a menors de 25 anys i majors de 65. En la seva darrera competició, l'Open Internacional, Núria Payola va establir un nou rècord d'Europa a la prova de 200 metres supersocorrista. La nedadora està fent passos de gegant en la seva carrera esportiva. Ho avançàvem a la portada. Segons ha pogut saber Olot Televisió, al voltant d'una vintena de persones de la Garrotxa haurien estat detingudes arran del macrooperatiu per desmantellar una xarxa que hauria falsificat més de 1.800 carnets de conduir. El cas està sota secret de sumari i per ara no han pogut transcendir masses detalls de la investigació. El dispositiu que dimarts va permetre desarticular una organització criminal dedicada a l'expedició de documentació de permisos de conduir s'ha saldat fins ara amb més de 500 detinguts. Segons ha pogut saber Olot Televisió, al voltant d'una vintena serien persones que viuen a la Garrotxa. Les detencions s'han practicat al llarg dels dos últims dies. Les mateixes fonts confirmen que a la comarca no hi resideix cap dels líders de la banda. La policia ha detingut tots els que havien adquirit un d'aquests carnets i les detencions es practicaran fins avui dijous perquè el titular del jutjat número 1 de Girona, que porta el cas, els pugui interrogar. Aquesta xarxa organitzada hauria falsificat més de 1.800 carnets de conduir a través de la base de dades de la Direcció General de Trànsit, a la qual hi accedia un informàtic que treballava a la seu de Girona. A més dels carnets de conduir, també van esborrar els punts de penalització per infraccions de trànsit i cobraven entre 4.000 i 10.000 euros, depenent del servei contractat. El cas està sota secret de sumari i es preveu que molt aviat es puguin conèixer més detalls de la investigació, o que permetrà saber, per exemple, els llocs de residència dels detinguts i la manera com operava la banda. A principis d'abril es van iniciar els tràmits per fer la declaració de la renda. Aquest any els afectats per un ERTO i els autònoms que han rebut ajudes de l'administració són els dos col·lectius que més incertesa tenien al voltant de les resolucions. A Olot Televisió hem anat a una gestoria a preguntar quins canvis s'han notat a causa de la pandèmia i què és el que s'ha de tenir en compte si formem part d'un d'aquests col·lectius. A Ribas Álvarez fan unes 800 declaracions cada any. Enguany encara n'han fet potser unes quantes més, perquè amb la situació actual hi ha gent que s'ha trobat immersa en un ERTO i pel fet de cobrar del CP, encara que en anys anteriors per volum d'ingressos no n'haguessin de fer, l'han d'emetre. Aquí és on aquest 2021 la gent s'ha topat amb més traves i requisits administratius. Des de la gestoria s'assessora a aquests clients i es fan una sèrie de recomanacions per tal d'evitar requeriments i declaracions complementàries en els propers mesos. Potser hi havia gent que per el volum de rendes no estava obligat a fer-la i el fet de cobrar de dos pagadors doncs els obliga a fer declaració de renda, amb l'agravant que moltes vegades el certificat que tenen del CP pot ser que no estigui correcte. El que recomanem és que es faci una relació de tots els cobros que s'han fet i s'obtingui justificants, perquè és molt probable que hi pugui haver un requeriment d'Hisenda o s'hagi de presentar una complementària a la declaració. I l'important és obtenir els justificants. L'altre col·lectiu a tenir molt en compte aquest any és el dels autònoms, especialment els que han rebut ajudes per part de l'administració. Aquestes ajudes tributen, o sigui, és una de les coses absurdes que tenen gran part de les subvencions, que és que llavors tributen. I depèn de la situació de cada dels bars, restaurants, hosteleria, activitats turístiques, gent que ha rebut subvencions que depèn del nivell de rendiments que hagin tingut o si han tingut pèrdues, no els afectaran.
però si han tingut guanys o pocs guanys, doncs pot ser que són, bueno, alguns 2.000 euros sense retenció, doncs pot ser que els facin pagar. El gran canvi que s'ha notat a les gestories garrotxines és la manera de fer la declaració. Només una tercera part dels usuaris la vol fer de manera presencial. La resta envien la documentació per via telemàtica i esperen la seva resolució des de casa. Una pràctica que en els darrers anys ja anava a l'alça, però que enguany, amb les restriccions a causa de la pandèmia, s'ha multiplicat. El Consell de Barri del nucli antic d'Olot ja ha decidit quines són les accions prioritàries per transformar el barri aquest 2021, amb un pressupost total de 150.000 euros. A banda de la reforma de la plaça del Carme, que ja s'està executant, es destinaran a un projecte de rehabilitació d'habitatges al carrer Montcarmel i a donar continuïtat al taller dels sastres, entre d'altres. Els 150.000 euros anuals del Pla Integral d'Accions de Millora del nucli antic d'Olot, el PIAM, ja tenen destí. El Consell de Barri ha considerat que la reforma de la plaça del Carme és una de les accions prioritàries per a la revitalització del barri vell aquest 2021. És un projecte que generarà una transformació en el nucli antic i que el cost és en total de 214.500 euros aproximadament. Estarà finalitzat a finals d'aquest any. Ara, el mes de juny, començarà la tercera fase. El rentat de cara de la plaça no és l'única actuació que es podrà portar a terme aquest any. També s'impulsarà la redacció del projecte de construcció de nous habitatges al carrer Montcarmel 6. De fet, en aquesta illa nosaltres sabeu que ja hi tenim habitatge públic, la cantonada a la mateixa plaça del Carme, ja hi ha habitatge que és de l'Ajuntament. Jo aquest habitatge just damunt de l'antic bar, que ara està tancat, que aquest és privat però que el propietari té intenció de rehabilitar, i llavors girant al Montcarmel tenim ja una peça que és de l'Ajuntament, que són habitatges públics de l'Ajuntament. La tercera acció prioritària serà donar continuïtat al projecte del taller dels sastres amb l'obertura d'un nou local i una campanya de dinamització. Al solar de Can Sau, on fa 3 anys es va fer un projecte d'integració urbana, s'hi col·locaran elements de limitació perquè els vehicles no hi passin tan a prop. Riudaura ha engegat els pressupostos participatius 2021. Enguany, i per tal que hi participin tots els col·lectius del poble, s'ha organitzat d'una manera una mica diferent que altres anys. S'ha dividit en 3 parts. Riudaura ha engegat els seus pressupostos participatius del 2021. El municipi garrotxí sempre té una alta participació, però tot i aquestes dades, el consistori va detectar que hi podia haver una sèrie de mancances per tal d'arribar a tothom. Vàrem detectar que hi havia 2 col·lectius del poble que no participaven o que quedaven sempre exclosos per volum o per diferents interessos de les seves propostes del procés participatiu. És per tot plegat que aquest any el consistori ha decidit realitzar-lo d'una manera diferent. I el dividim en 3 parts. Un és el genèric, on tothom pot optar, tothom. Una part on és per joves, de 16 a 25 anys, i una part per majors de 65, on tothom pot fer propostes, però les propostes només les poden votar gent de dins d'aquests col·lectius. Enguany es destinen 20.000 euros als pressupostos participatius, 15.000 dels pressupostos del 2020 que no es van poder fer, més 5.000 que s'hi han afegit aquest 2021. D'aquests 20.000, 2.500 es destinaran a propostes per joves i 2.500 més a propostes per la gent gran. La resta del pressupost anirà a propostes genèriques. Del 10 al 21 de maig es poden presentar les prepropostes a l'Ajuntament de manera presencial a través d'una fitxa o bé per internet. Es poden presentar fins a 2 prepropostes per persona i 2 per associació. El diumenge 30 de maig, a les 11 del matí, a l'exterior del centre cívic, es farà una trobada veïnal per debatre i consensuar les propostes definitives que passaran a la fase de validació tècnica abans de sotmetre-les a votació. Ara és el moment de fer una pausa per la publicitat. A la tornada del temps als esports parlarem de la Lletissonada, que el grup excursionista cultural i alpinista de Sant Esteve d'Enbas ja té en marxa. Enguany l'entitat recupera la prova després d'haver-la de suspendre l'any passat i ho fa de manera adaptada, allargada en el temps. I a la contraportada anirem fins a les Planes d'Hostoles, i és que el municipi acollirà amb el Festival Planestiuejat la primera parada de la gira dels 30 anys de la publicació del disc més venut de la història del rock català. Els ho expliquem de seguida. Fins ara.
Avui tornem a parlar d'iniciatives empresarials que de manera pionera duen a terme la Garrotxa. Avui coneixerem el Mascle Perol, una empresa on elaboren productes ecològics de manera artesanal amb la sostenibilitat, el respecte cap al medi ambient i el producte de quilòmetre zero com a valors principals. Som en Jordi i l'Oriol de Mascle Perol. Nosaltres dos vam seguir el negoci familiar i elaborem tot tipus de productes, tant de vaca com de cabra com d'ovella, ecològic i de manera artesanal. Intentem fer el màxim varietat possible perquè arribi tothom. Formatge blau, que és un nou que fem ara, amb llet crua, i tenim més intencions de fer formatges encara més innovadors i diferents. Sí, nosaltres, quan vam començar, que vam seguir el negoci dels nostres pares, ells només feien formatge de vaca i tenien iogurts també, recull, mató i poca varietat més. Llavors nosaltres amb el temps hem anat introduint la llet de cabra, la llet d'ovella i fent de formatges de tot tipus. Des de pastes toves, des de pells rentades, des de quallades làctiques, enzimàtiques, fem alguna mixta, curats de llarga maduració, madurats, formatges amb herbes... La nostra idea és seguir amb el negoci sostenible i renovable que havíem creat els nostres pares i seguim fent tots amb envasos de vidre i passant del plàstic al cartró i paper. Llavors ara, d'aquí a poc, ja començareu a trobar a les botigues tots els formatges envasats en paper biodegradable i podrem dir definitivament que eliminem el plàstic de tota la nostra producció. El Ripollès segueix la tendència general de descens i millora de la majoria de les dades epidemiològiques de la Covid-19. Les autoritats sanitàries avisen que això no significa que ens puguem relaxar. Des de l'Hospital Comarcal fan èmfasi en la situació que es troba en la Vall de Camprodon o Sant Joan de les Abadeses, per exemple. Els indicadors epidemiològics segueixen a la baixa de manera gradual. El risc de rebrot se situa en els 236 punts, encara que la velocitat de contagi incrementa lleugerament a 1,01 respecte del 0,76 de la setmana anterior. Una certa millora que des de l'Hospital de Can de Bànol insisteixen no ha de suposar un motiu per a relaxar-se. Preocupa especialment la situació a la Vall de Camprodon i a Sant Joan de les Abadeses. No sé si és que tenen molta relació aquestes poblacions amb la Garrotxa, que la Garrotxa està des de fa molt temps sostingudament malament. Si tota la comarca hagués estat bé, vol dir que les situacions de tornada a la normalitat es poden fer d'una altra manera. En aquests moments, el centre hospitalari comptabilitza 5 pacients ingressats per Covid-19. Les persones que han de ser hospitalitzades cada cop són més joves i encara no estan vacunades. Hi ha alguns que ja estan amb edats per sota dels 40 anys. I llavors això preocupa perquè és població que no està protegida. I si no fem bondat, ho tindrem malament. El sector sanitari apel·la a la responsabilitat col·lectiva després del que consideren com a trobades massives en finalitzar el decret d'estat d'alarma. Granet diu que els professionals de la salut estan preocupats i entristits per aquest tipus d'actituds. Tot l'esforç i tot el patiment que han patit la gent malalta i la gent que ha cuidat els malalts, home, d'entrada diem que la gent no ha entès res. Perquè més que s'ha dit que aquesta malaltia el que vol és mascareta, distància, rentar-se les mans, evidentment, però aquest cap de setmana ni distància ni mascareta. Llavors això és un patiment. El director gerent de l'Hospital de Can de Bànol recalca que cal sentit comú i responsabilitat per part de tots. No estem fent servir una comunicació efectiva o la gent no es vol entendre. Ja sé que és molt dur tindre 30 anys i no sortir i no... Però escolta, aquesta gent que no sap apreciar el que és la vida... En aquests moments jo crec que hauríem de convidar-los que vinguessin un dia a l'Hospital de Can de Bànol a veure els malalts que tenen un problema del Covid o malament que passen, o fins i tot que anessin a alguna unitat de cures intensives i que veiessin les conseqüències que pot tindre aquesta infecció, que sembla una infecció tonta, que això es cura,
Pues no. Tot i que el ritme de vacunació ha premut l'accelerador i el Ripollès, 4.598 persones ja han rebut la pauta completa, des de l'Hospital de Can de Bànol se segueix reclamant consciència de grup fins a arribar a la immunitat de ramat. La nedadora garrotxina Núria Paiola continua fent passos de gegant en la seva carrera esportiva en la modalitat de salvament i socorrisme. En la seva darrera competició, l'Open Internacional va establir un nou rècord d'Europa a la prova dels 200 metres supersocorrista. Aquesta setmana hem pogut parlar amb ella i així de contenta es mostrava. La nedadora garrotxina Núria Paiola segueix la seva preparació per l'Europeu de Salvament i Socorrisme, que es disputarà el mes de setembre a Castelló, València. A la seva darrera competició, l'Open Internacional, disputat a Torrevella, es va imposar la prova dels 200 metres obstacles, baixant dels 2 minuts i 11 segons, i va sorprendre tothom, ella mateixa inclosa, aconseguint la victòria als 200 supersocorrista, amb un temps de 2 minuts, 21 segons i 41 centèsimes, el que suposa una rebaixa en mig segon de l'anterior rècord d'Europa d'aquesta prova. La veritat és que em va sortir la prova genial, em va sortir tot perfecte, una prova amb molts gestos tècnics, em va sortir tot millor del que m'esperava. Sí que és veritat que esperava fer-me una bona marca, però no m'esperava fer-me la marca que em vaig fer, ja que a part de ser rècord d'Espanya també va ser un rècord d'Europa, i això, bueno, doncs era una cosa que era com impensable, no? Per aquest campionat, la nedadora del grup Deportivo Natacional d'AIA es va voler centrar només en les proves de 200, aprofitant el bon ritme d'entrenaments que ha hagut d'anar agafant en els darrers mesos. De fet, ella mateixa assegura trobar-se en el seu millor moment esportiu. I bueno, estic al millor estat de forma de la meva vida, la veritat. O sigui, mai havia entrenat tant, però sí que és veritat que els resultats aquests, doncs, sempre et donen un plus, no?, i unes ganes de seguir així i d'entrenar encara més. Aquesta marca, els 200 supersocorrista, la col·loquen com a líder mundial de l'any i com a clara candidata a ser una de les 8 participants als World Games de l'any que ve, els considerats Jocs Olímpics de les modalitats esportives que no són olímpiques. Núria Paiola, establerta a València, però, va pas a pas i durant tot l'estiu estarà preparant a consciència els europeus que es celebraran a casa. El grup excursionista, cultural i alpinista de Sant Esteve d'en Bas té en marxa des de ja fa uns dies una nova edició de la Lletissonada. Enguany l'entitat recupera la prova després d'haver-la de suspendre l'any passat i ho fa de manera adaptada, allargada en el temps, i és que es pot fer fins al 27 de juny. Es tracta d'un recorregut assequible per tothom que passa per la zona de Sant Miquel de Castelló, Falgàs i Coll d'Úria. Des de principis de maig i fins al 27 de juny, tothom qui ho vulgui, i seguint les mesures del Procicat, pot realitzar la 41a edició de la Lletissonada, organitzada pel grup excursionista cultural i alpinista de Sant Esteve d'en Bas. Després que l'any passat s'hagués de suspendre per primera vegada en 4 dècades d'història, enguany el GECA ha preparat una edició adaptada i la més llarga en el temps. Som centres excursionistes, som socials, hem de fer d'alguna manera adaptant-nos a la situació, i poder tirar endavant la marxa, doncs, més històrica del GECA, no? Juntar tanta gent com hem fet altres edicions era molt difícil, era impossible, no? Tampoc volíem fer una edició descafeinada, vull dir, no, els 200 primers, quin dret té, doncs, el 199 que entri i el 201 que no, saps? I vam dir, doncs, no, ha de poder participar tothom i que la faci el dia que vulgui i amb qui vulgui. El GEC ha preparat enguany una ruta assequible de poc més de 20 quilòmetres amb 830 metres de desnivell, que s'inicia i acaba als Hostalets, puja a Sant Miquel de Castelló, va a direcció Falgàs i passa per un camí recentment recuperat, el camí de Tràfec. I aquí, doncs, sí que comença una part del camí que vam recuperar, que hem recuperat per aquesta edició. Vull dir que sí que fa més de 2 mesos, 3 mesos que estem, potser més, treballant en aquest camí. I és un camí històric que anava dels Hostalets cap a, doncs, a la part de Coll d'Úria. Tothom qui vulgui pot trobar el recorregut a través del web del GECA i el Wikiloc. Des de l'organització demanen als participants que s'inscriguin gratuïtament per tal de comptabilitzar quanta gent haurà fet la Lletissonada d'enguany. Per aquells qui vulguin la samarreta commemorativa, la poden adquirir posant-se en contacte amb la mateixa entitat. Avui és dijous i, per tant, als punts de venda habituals ja hi podem trobar un nou número de la comarca. El setmanari recull en portada la iniciativa tirada endavant pels museus d'Olot i Olot Cultura per acostar les peces artístiques del dipòsit dels museus a la gent gran, que les van poder gaudir de ben a prop durant 24 hores.
En pàgines interiors s'hi recull la informació referent al nou CAP Nord. Ja ha estat tramitada la seva licitació i el projecte tira endavant. I una pàgina sencera recull informacions sobre trànsit. Primer de tot, la nova senyalització i la normativa de la màxima velocitat de 30 per hora a pobles i ciutats. Altres successos que han passat a la comarca en forma d'accidents o conductes inapropiades es poden llegir també en aquesta nova edició. El grup Sopa de Cabra celebra aquesta setmana una efemèride molt important per ells i per les generacions que han estat marcades per la seva música. Fa 30 anys de la publicació del disc més venut de la història del rock català, El Vent Endins, i per això aquest estiu faran una gira per celebrar-ho. El Festival Plan Estiu ja serà els primers dels seus escenaris. La gira 30 anys Vent Endins havia de començar a Barcelona, però finalment no serà així. S'ha suspès aquest primer concert a la capital catalana i ara l'estrena es durà a terme a la Garrotxa. El Plan Estiuejat serà un dels escenaris, com el Cruïlla, el Grec o Cap Roig, entre d'altres, que acolliran aquest nostàlgic concert. Hola a tothom i benvinguts a la presentació del Plan Estiuejat 2021. Fa unes setmanes vam veure la roda de premsa telemàtica de presentació com l'Ajuntament Planenc incluïa per sorpresa el grup com a cap de cartell, en una llista on hi havia més tots els grups de l'any passat, on es van haver de suspendre tots els concerts a causa de la pandèmia. La millor manera, ens semblava, era fer-ho doncs, així, tornant a reiniciar amb un toc a la porta de dir tornem amb força, tornem amb ganes i quina millor manera doncs, de fer-ho que amb un grup com Sopa de Cabra, que és un grup doncs, que tots l'hem cantat, tots l'hem ballat i que ho podrem disfrutar en viu a les Planes aquest pròxim juny. Així doncs, el Plan Estiuejat començarà amb Sopa i Sopa començarà amb el Plan Estiuejat. Serà el proper 26 de juny, a les 10, a hores d'ara amb un aforament limitat amb 1.000 persones i amb 300 entrades que ja s'han venut. Es poden adquirir a través de la pàgina web del festival planestiuejat.cat o a la de Turisme Garrotxa, no només pel concert 30 anys Vent Endins, sinó per tota la resta, que ompliran de música l'estiu a les Planes d'Hostoles. Haurem de tornar a agafar el paraigües aquesta tarda? Doncs sembla ser que sí, ja que seguirem tenint un temps de plena primavera. Del sol del migdia passarem a una tarda i vespre més carregats. De fet, a darrera hora apareixerà algun ruixadet, però de moment serà testimonial. En Lluís Mi Pérez els ampliarà tot seguit aquesta previsió. Nosaltres resumim breument algunes de les notícies més destacades d'avui. Olot Televisió ha pogut saber just abans que demà s'aixequi el secret de sumari que una vintena de persones residents a la Garrotxa han estat detingudes en l'operació de desmantellament de la xarxa de falsificacions de carnets de conduir, que hauria emès fins a 1.800 permisos fraudulents. Només una de cada tres persones fa la declaració de la renta a les gestories de manera presencial. La pràctica telemàtica era un habitual en aquest tràmit en els darrers anys, però la pandèmia n'ha multiplicat els usuaris. Riudaura ha engegat els pressupostos participatius 2021. Per tal que hi participin tots els col·lectius del poble, el consistori els ha pensat d'una manera una mica diferent que altres anys. Hi haurà propostes genèriques per a menors de 25 anys i majors de 65. En la seva darrera competició, l'Open Internacional, Núria Payola va establir un nou rècord d'Europa a la prova de 200 metres supersocorrista. La nedadora està fent passos de gegant en la seva carrera esportiva. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem amb l'informatiu del vespre, a les 8. Bona tarda. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...
Hola, què tal? Bon dijous. Temps regirat, com no. El que hem tingut les últimes hores, ahir tornaven a caure molts ruixats a gran part de la comarca, sobretot era la tarda, quan descarregaven cap a l'est de la Garrotxa amb més intensitat, i aquest matí ha despertat més fresquet, però amb força clarianes. Ara bé, els núvols han de tornar a guanyar terreny al llarg d'aquesta tarda i aquest vespre. Núvols que els últims dies han anat deixant aquests ruixats, amb aquests cels amenaçadors, com per exemple els que podia copsar la Rosa Bartrina mirant cap a la Serra del Corb. Núvols que han anat deixant ruixats, que de fet aquesta tarda es tornaran a deixar, i també algunes albades que han estat ben enceses, com per exemple la que hi havia ahir al matí a la ciutat d'Olot, imatge que ens envia en Xevi Bravo. El que remarquem, aquesta tarda els núvols han de tornar a guanyar terreny, sobretot ja força tard, cap al vespre, cap a la nit. És quan el cel acabarà tapat del tot una altra vegada i s'escaparan alguns plugims o algunes pluges febles. No esperem les tempestes que hi havia ahir a la zona baixa del Fluvià o cap a la vall de Mieres aproximadament, però sí que tindrem algun remet, ja diem, tot just quan es vagi fent de nit. La temperatura avui podrà pujar una mica, perquè també hi haurà més clarianes que no pas ahir a la tarda, màximes a tocar dels 20 graus a molts municipis aquesta tarda. Pel que fa demà, un temps, una altra vegada que començarà amb força núvols, de fet aquesta matinada amb alguns ruixadets que seguiran demà molt d'hora, i després els núvols s'aniran esqueixant, sobretot a l'Alta Garrotxa, perquè cap al sud de la comarca també demà a la tarda hi haurà algun ruixadet. Poca cosa, no parlarem de grans tempestes, però en qualsevol cas, el divendres no farà net l'atmosfera. El que diem, a l'Alta Garrotxa sí que hi haurà més moments de clarianes i la temperatura baixarà. Demà a la tarda no serà tan suau el panorama com el que hi haurà aquesta tarda. Estarem parlant de màximes, per exemple, de 16 graus a Olot, també cap a la Vall d'en Bas, 17 graus a Montagut o cap a Besalú, i un matí que serà força fresquet. També de cara a demà al vespre l'ambient serà força frescal, mínimes al voltant dels 8 graus a Olot, per exemple, 9 graus a Sant Joan les Fonts, també a Santa Pau o a les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, aquesta propera matinada i demà al matí, força núvols amb alguns ruixats, demà a la tarda en quedaran alguns al voltant de les Gavarres, també del Lluçanès, cap al Montseny, ja a l'Alt Pirineu i sobretot cap a l'Alt Empordà, cada cop més vent i més clarianes. I el temps, que de cara al cap de setmana serà bàsicament tranquil, però de núvols no en faltaran. En tindrem sobretot la tarda de dissabte i de cara a diumenge, quan més cap al nord, fins i tot de cara a diumenge, amb algun ruixadet, però poca pluja. Bàsicament, hi haurà un temps una miqueta més tranquil i amb una temperatura que anirà remuntant, sense grans calors, però sí que estarem parlant de màximes que cada dia, durant el cap de setmana, voltaran els 20-22 graus a gran part de la comarca. I temps de primavera al 100%, amb desgel molt evident al Pirineu. Així baixa, per exemple, el Salt de la Llosa, a la Cerdanya, imatge que ens envia Antoni Lora, i camps de colza a ple rendiment, camps ben grocs, com per exemple a la ciutat d'Olot. Dues fotografies que ens ho demostren, en Manel Àries per una banda i aquesta d'en Melcio Badosa, que ens demostren aquesta primavera al 100% que estem tenint. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem